Jordi, l'any 1985... La membre dels Minyons de Terrassa, Amaia Comas, va ser una de les guardonades a la nit de Castells 2024, celebrada dissabte a Valls. Comas va rebre el premi a la trajectòria en ser la primera dona que va pujar a quarts, concretament en un 4 de 9 sense folre, descarregat a Girona el 1998. Jo crec que no és ben bé un premi per mi, sinó que el rebo, però em sento terriblement afortunada d'haver tingut l'oportunitat, no? És a dir, tinc l'edat que tinc, és a dir, sent tan joveneta, doncs he pogut viure uns anys preciosos en el món casteller, és a dir, he pogut entrar en el món casteller en un moment en què s'han fet coses meravelloses. Altres guardonats a la nit de Castells van ser el Pilar de Vuit amb folre i manilles a la colla jove Xiquets de Valls, el 9 de 9 amb folre carregat pels castells de Vilafranca, el Museu Casteller de Valls i els castellers d'Altafulla com a millor colla de la temporada.